aquest aspecte, un dels àmbits, si no el principal, doncs pràcticament el principal, en què s'hauran de produir canvis dràstics, és el nostre enfocament de com és la ciutat, de com és el municipi. Molts estudis ja avalen sectorialment, segmentadament, que els nostres municipis, i ja em perdonaran que posi especial accent en la gent gran, tot i que, òbviament, quan parlem d'infraestructures socials no ens estem referint exclusivament a la gent gran, però la magnitud numèrica d'aquest segment de població i de l'impacte que això representa doncs fa que es pugui visualitzar millor els impactes que tindrà. Doncs en unes poblacions, tenim unes poblacions que no estan dissenyades per facilitar la vida a la gent gran. Quan es pensa en molts aspectes, que ara en comentaré alguns quants, es pensa en l'estàndard de població. I l'estàndard de població canvia. Cada vegada hi haurà més gent que estarà fora d'aquest estàndard de població. I per tant, es trobarà amb unes comunitats que si no les modifiquem en molts aspectes, seran comunitats hostils fins a cert punt a les seves necessitats. Això, en diversos països, ja es compta amb estudis empírics de coses que estan passant i coses que caldria canviar. Aspectes, si volen vostès, anecdòtics, com amb el disseny dels contenidors d'escombraries, amb el temps de durada del llum verd en els semàfors, amb la distribució del mobiliari i el disseny del mobiliari urbà, amb el disseny dels espais públics, de places, de parcs, etc, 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 s'acumulen evidències que aquells que han estat pensats tenint en compte les diferències de necessitats i de capacitats de la gent més gran són l'excepció. Lògicament hauríem de pensar que encara que fossin pocs, tindrien dret a ser atesos també en aquests aspectes. Però si a més poden arribar a ser una tercera part de la població, el 40, el 45% en molts municipis, es fa més evident que no es pot continuar deixant les ciutats que deixin al marge, fora del seu funcionament ordinari, a una part molt significativa de la seva població. Per això, des de fa ja un cert temps, hi ha moviments a diferents països que han acabat parlant del model de, que en diuen, ciutat amiga de la gent gran. Que significa, no significa altra cosa que aquesta, que intentar descobrir de quina manera cal canviar els dissenys de les ciutats perquè aquest segment important qualitativament i ara també quantitativament de la nostra població se senti en un ambient que li és propici en el qual pot desenvolupar les seves expectatives sense veure's limitat per limitacions d'una altra naturalesa. Les comunitats d'aquesta naturalesa, les comunitats que es preocupen per ser amigables des d'aquest punt de vista, doncs, bàsicament, s'orienten a tres qüestions essencials. S'orienten, d'una banda, a pensar en els habitatges, en les residències. No només en l'existència de centres especialitzats, sinó també en que existeixin normes de caràcter urbanístic o arquitectònic que faciliti que els habitatges particulars puguin estar fàcil o siguin fàcilment adaptables als canvis de necessitats en el seu ús que es produeixen a mesura que les persones envelleixen. La majoria de dissenys urbanístics, perdó, arquitectònics, en aquest cas, encara no contemplen doncs, una certa maleabilitat dels habitatges per tal que, sense excessives dificultats, sense excessius costos, sense grans obres, puguin anar modificant
al seu interior per anar-se adaptant a necessitats variables al llarg de la vida, sense obligar o bé haver de buscar un nou habitatge a persones que tinguin majors dependències o bé haver de desemborsar unes quantitats econòmiques que poden ser absolutament prohibitives. Un segon àmbit en el qual hi ha preocupació és en el dels serveis comunitaris, que realment, des de tots els punts de vista, aquests serveis comunitaris pensin en les capacitats i les necessitats de les persones. I quan dic serveis comunitaris no m'estic referint estrictament ni exclusivament als serveis d'atenció a la dependència. Podem estar parlant perfectament de tots els serveis que, per exemple, des d'un ajuntament, gestionen tràmits diversos, des d'impostos a llicències, etc, etc, etc. S'ha vist, per exemple, que hi ha molts ajuntaments que, en ares a aconseguir la modernització administrativa i a incorporar ràpidament les tecnologies de la comunicació en tota la tramitació administrativa per tal d'escurçar terminis, aportar comoditat, s'obliden que la tecnologia pot constituir una barrera per molta gent que no l'ha coneguda al llarg de la seva activitat professional. I aleshores es pensa tot perquè sigui digital, perquè funcioni via caixers automàtics, perquè pugui anar a través d'internet o de mòbils, i allò que coneix molta gent d'una certa edat, que és simplement anar a l'Ajuntament per ser atesos, doncs resulta que no està previst, per entendre'ns. No? Doncs la tecnologia, que pot jugar molt a favor d'una atenció més càlida i més pròxima i més eficaç, que pot ajudar també des d'un punt de vista de major integració en la vida social i en la vida cívica d'una comunitat a la gent amb dependències, de vegades pot constituir una limitació efectiva si no es té present aquestes limitacions. Posaré una anècdota personal, tot i que no em trobo jo en aquesta situació. Vaig rebre la notificació d'anar a pagar un determinat impost municipal, et donava l'opció de fer-ho a través d'un caixer automàtic amb codi de barres. El caixer automàtic no reconeixia el codi de barres i tenien com a alternativa, doncs, uns 25 o 30 números que era la identificació del codi de barres. Jo vaig ser incapaç de llegir aquests números per la seva dimensió. Per tant, en comptes una eina que està pensada per facilitar els tràmits, si no té en compte la situació del canvi en l'estructura demogràfica, pot convertir-se en un mal de cap innecessari i això. Tant com parlem de serveis comunitaris, no estem parlant estrictament de l'atenció a la gent dependent, també, sinó totes aquelles relacions entre les administracions públiques i els ciutadans que de vegades obliden les especificitats pròpies de la gent amb una autonomia.